Previously, by courtesy of, havia provat de venir cap aquí, em sembla, i m'havia quedat sense bateria. Aleshores, em sembla que avui sí que tinc bateria. Previously, by courtesy of, havia provat de venir cap aquí, em sembla, i m'havia quedat sense bateria. Aleshores, em sembla que avui sí que tinc bateria. A veure si puc arribar o no. Suposo que he de venir per aquí. L'altra vegada em vaig quedar una mica encallat amb el fang. Ara sembla que sí que puc arribar. Ai! Apa! Doncs mira, és això. Allà hi ha uns bancs. Com és habitual, vaja. I bé, com sempre. I aquí hi ha un altre dels passadissos. Sembla que tots aquests passadissos venen de la carretera principal, bueno, carretera per dir-li d'alguna manera, carretera principal, i van a parar, doncs, aquí. Vaig intentar-ho veure. Sembla que aguanta, hòstia tu, però tremola, com jo, que estic tremolant. Mira que si caic, quina tonteria més gran. Aquí hi ha una escaleta. Suposo que això és per la gent que es vulgui banyar, suposo. Vols dir que això és gaire segur, perquè a mi em sembla una mica de nyigui-nyogui, A veure si torno a secar. L'altre dia a classe em va dir la professora que per dir que una noia és maca ja has de dir arengada. Arengada, tu. Mira que són raros, els danesos. Un altre dels passadissos que porten a la platja. Aquest és l'ocell aquest, que no sé què és. I aquí hi ha una altra passarel·la. A veure que no caigui. Un cop, me n'he sortit. I de moment sembla que aguanta, tu. Sí, sembla que aguanta. Estic una mica costat. Sí. Tremola, però aguanta. Molt bé, aquí hi ha unes escaletes. Molt bé. I vinga. Aquesta aigua segurament és prou neta per banyar-se, oi? No sé. A l'altre llac, a Klitmüller, hi havia molta escuma. Aquí està bruta d'herbes i això, però sembla que és prou neta com per banyar-se, no? No crec que em banyi, per això.
És a dir, si no t'agrada el paisatge que veus, doncs he portat un truc, i és que tinc aquesta història que vaig trobar a casa dels meus pares, que és una mena com de souvenir de Cadaqués, a saber de quin any. Té aquí una mena com de visor, i que si vines per dins, que evidentment no es veurà una merda, I llavors van passant les fotos. Però si no t'agrada el paisatge que tinc, doncs et portes això de Cadaqués i et sembles que estàs allà, a l'Empordà. Cadaqués. Es veu o no una puta merda? Es veuen les fotos. Jo sí que les veig, però la càmera no les capta. Marranada, tio. Això és una marranada. Doncs l'experiment no ha funcionat, No es funciona l'experiment. Ja és el bomber. A veure si arribo i m'estalvio la carretera. Vaig seguint la costa, ara em du això, tu. Així m'he de veure, tu. Perquè per aquí no es pot portar una bici. Massa pedres, tu. Per no tornar enrere, doncs mira, a coll. Hi ha una cançó que diu un rayo de sol i en danès van fer una versió que diu Sammakamiken, que més o menys està dit per l'estiu arriba un altre cop. No té res a veure, però sí que té a veure el sol. Sammakamiken,